Avui, 7 d'abril del 2022, retorn al Palau de la Festa, de Castelló, amb el 5è campionat d'Scrabble escolar, en valencià. L'arribada sempre amb certs nervis i molta expectació, per comprovar a la pantalla quins seran els primers rivals. Presentació i breu explicació de les normes i comença la primera ronda. Els jutges tenen bastanta feina a l'hora d'impugnar, de resoldre dubtes de paraules que no són vàlides o vàlides. Les rondes s'han anat succeint i creixent l'emoció per veure les classificacions. I també hi ha hagut temps per les entrevistes a les nostres presentadores. I ara sí, la tercera i definitiva ronda. Un petit homenatge a les jutgesses de taula. Una vegada acabat el campionat, temps pels parlaments i aviat les classificacions. Les 3 primeres parelles de primer cicle. Les 3 primeres de segon cicle. Esperem retrobar-nos el següent any amb el 6è campionat.